Com a acte final de la Setmana Santa 2018, dilluns de Pasqua va tenir lloc la ballada de sardanes a la plaça Cervantes, amb la música de la cobla La Nova del Vallès i la coral de La Palma, els qui van oferir la tradicional cantada de caramelles sota la direcció del Rafa Barbero.